gran del món. És quasi més gran que jo i fa 50 centímetres i és l'insecte pal. Ui, quina por. És un avió, és un coet, és una cotxe de Fórmula 9, és l'Avastús i és l'au que corre més ràpid del món. Sabeu quina és la curiositat sobre el falcó peregrí? A que no? Doncs jo us l'explicaré. És l'au més ràpida volant. Vola 300 km/h. Sabeu quin és l'animal més gran del món? Doncs sí, és la balena i pot arribar a pesar més de 40 tonelades. Hi ha un animal marí que triga 53 mesos a néixer? Sabeu quin és? Doncs sí, és el foc d'aigües profundes i durant aquest temps la mare cuidarà dels ous i no menjarà. A mi em toca parlar de l'animal més dormilega del món. És el koala i es passa 22 hores al dia dormint. Ai, com m'agradaria ser un koala. L'animal mamífer que té les banyes més llargues del món no és una cabra, és el bou de Texas. Les seves banyes fan fins a 3 metres. Que no sabeu quina és l'au que vola més alt? Doncs sí, és el botó de rovell. És una au carnívora i arriba i vola a una alçada de 11.300 metres. Com el seu propi nom indica, l'animal més lent del món és el peresós. No sabeu quina és l'au que vola més lenta? Doncs jo sí, és la becada americana. Sabeu quin és l'animal, el peix que nada més ràpid? Doncs sí, és el peix vela. Pot nedar fins a 120 km/h. L'animal mamífer que es passa més temps menjant és la musaranya i pot estar 23 hores al dia menjant. Que no sabeu quin és l'insecte que vola més ràpid? És el tàban i té una picadura molt dolorosa. Un peix que és capaç de matar un tauró blanc i amb el seu verí és el peix pedra. L'animal que salta més alt de la terra és el puma i pot arribar a saltar a 6 metres. El mamífer més comú de la terra és la rata. Ara anomenarem un animal que pot córrer fins a 120 km/h. És el guepard. L'ocell més petit del món és el colibrí abella. Medeix 6 centímetres. Ara us parlarem de l'animal mamífer terrestre més sorollós. És el mono aviador. I ja que hem d'anar amb cuidado amb aquest tipus de mono perquè ja que estan en perill d'extinció. Ara parlarem de l'animal mamífer més fort. És l'elefant africà. Per tenir tanta força ha de menjar molt. De fet, es passa unes 20 hores al dia menjant. Si jo mengés tant com ell, seria més fort i tot. L'insecte més sorollós és la cigala. Amb una nit tranquil·la se pot sentir d'uns quilòmetres de distància. L'animal més intel·ligent del planeta és el dofí, és el gos d'or, no, és el ximpanzé. El ximpanzé pot utilitzar fins i tot una eina simple. L'animal mamífer més longeu
És la ballena boreal. Pot vindre fins als 200 anys. L'animal mamífer més verinós és l'ornitorrinc. Amb aquest nom no m'estranya que sigui verinós. L'animal que fa el niu més gran de tots era el tejedor sociable, fa un niu de 5 metres. Aquí hi ha un tipus d'au que també busseja? Doncs sí, entre elles el pingüí emperador.